Senyores i senyors, continua la segona secció del certamen internacional de bandes de música Ciutat de València i la banda que participa a continuació és la que ocupa el tercer lloc d'esta secció segona. És l'Ateneum Musical de Rafelguaraf. L'Ateneum Musical de Rafelguaraf obrirà la seva actuació amb la interpretació del pasdoble fora de concurs titulat Ateneus 1932, una composició del mestre Ramon García i Soler. Després s'interpretarà l'obra obligada d'esta secció segona, titulada Los Anillos de Saturno, de Salvador Luján, i tancarà la seva actuació amb la interpretació del moviment número 3 de la Passió de Crist, composició de Ferrer Ferran. Mestre que està així entre nosaltres i que sí que m'agradaria retre-li un fort aplaudiment al mestre Ferrer Ferran. Un aplaudiment molt fort. També s'acompanya el compositor de l'obra obligada, Salvador Luján, autor de Los Anillos de Saturno. Un aplaudiment també per a ell. Ara sí, anem amb l'actuació de l'Ateneu Musical de Rafelguaraf i donem la benvinguda al seu director, el mestre Miguel Ángel Grau Martínez.
demanar la presència de les persones que seran les encarregades d'entregar els premis d'esta secció segona. En representació de la Diputació de València, el senyor Francisco Pontones, en representació del Ajuntament o del Palau de la Música, el senyor Vicent Revert, i en representació de la Banda Municipal de València, el seu director, el mestre Fernando Bonete. I ara sí, moment de llegir l'acta del jurat. Certamen Internacional de Bandes de Música Ciutat de València 2012, secció segona. Tenim 2 tercers premis ex aequo amb 345 punts per a les bandes Ateneu Musical de Rafael Guaraz i la Banda de Música Municipal de Agolada. Directores, presidentes de Agolada y Rafael Guaraz. Adelante. Rafael Guaraz, por allá. Pucheu. ¿Sí? ¿Sí? Podeu pujar, Son 1.500 euros que tendrán que repartirse. Enhorabuena. Atenció, segon premi. 353 punts per a la Unió Musical Lira Realense de Real. Y atención, vamos con el primer premio. Primer premi, 366 punts, 366 puntos para la Conservant Menselen.
Moltíssimes gràcies. Enhorabona a tots i demà a les 10:30 del matí audicions de les bandes de la secció primera. Bona nit.